Un poeta de Cádiz, un amic, María López Millán, el Mai, ja tristament desaparegut, tenia una frase molt bona per definir la poesia, que sabeu que n'hi ha moltíssimes, que era: la poesia és l'altra forma de respirar. La poesia és l'altra forma de respirar. I sempre que penso en el Mai, sempre que penso en aquesta frase, meravellosa, magnífica, l'altra forma de respirar, penso evidentment en Pep Brizuela. La poesia no està crua, la poesia viva de Pep Brizuela. Pep, bona nit i benvingut. Bueno, aquest es diu Importa. Importa. Fer soroll importa. Despertar-se és ser els altres i ser i no desertar. Importa. Ser salvatge com el llop, com l'herba, importa. Importa. Importa fer-se. I fer-se alegre. I no desistir, ni que sigui per dur el contrari o per desaglutinar les lleis de la rellotgeria. Importa. Importa. Cantar-se les veritats del mirall importa i dir-se alguna mentida. La curiositat importa. Defensar la curiositat per sobre de totes les coses, com un símptoma de supervivència, importa. Importa ser tou i no anar massa carregat. Importa. Anem pel riu, és important. Jugar importa. Sense temps, jugar i jugar. Posar-se les ulleres amb vidres de diferent color és important. Que no s'acabi la música és important. Importa enfilar-se, estirar-se, saltar, importa. Dir-li que no a la mort importa. Aprendre a viure al seu costat importa i no estar-hi d'acord importa. Importa tenir set. Fer experiments meravellosos com ara estimar importa. És el que més importa, estimar. Costa molt estimar. Per això és el que més importa. Estimar va més enllà de tot. Conté la vida i conté la mort i no, va més enllà. Estimar és estimar, importa tot. Després importa voler volar. Importa veure els núvols o la lluna, molt sovint importa. Mirar el firmament importa. No deixar de fer-ho importa. Saber que tot és possible importa. Plorar-ho tot importa. Xisclar-ho tot importa. Ser una mica bastant boig importa. Riure-se de tot importa. Importa. Portar un llapis a la butxaca importa. Observar, saber sagnar, deixar fluir, disfrutar, importa. Bueno, llavors... Està per aquí. Interferències. El covard era fort, el fort era cregut, el cregut era ruc, el ruc era llest, el llest era boig, el boig era mut, el mut era savi. El savi va fer un esternut i tot va ploure. I un que per recordar ja també va està per aquí, però no sé. Aquí. Es diu l'alegria i la felicitat. I això està dedicat a Mare. I hi ha una cita de Mari Benetti, que tant a mi com a ella és el nostre doctorat, que diu: somos tristeza, por eso la alegría es una